Els nens de l'aula d'acollida de l'escola Parellada de Sant Boi hem organitzat un mercadillo per col·laborar amb la marató de TV3. Sí. A veure, necessitarien roba, què més? Joguines, roba, joguines. També podríem portar contes, però contes que tingueu vosaltres a casa, molt vells. Tu tens contes? Tu què tens contes? No tens res? Escrivim una carta per explicar-ho. Aquest any col·laborem amb la Marató. Hem demanat la col·laboració dels nens, pares, mestres de l'escola i comerciants del barri. Pares i mares de l'escola, la senyora del forn, la casa del pernils, el senyor dels llits, la passatera, la casa de les llegums, la casa dels ous, la senyora dels caudiures, el bar on almorzen les mestres, el quino del colmado, la senyora que ven embotits i conserves, el passateig, una alta bodega de queviures, la carnisseria, la senyora del bacallà, la charcuteria, la senyora que ve morivàs, la ortopèdia, de tot i més, el senyor dels pollastres, la fruiteria, la marceria, les noies d'un altre bar, la botiga de roba, una altra marceria, la ferreteria. Revisem i netallem la joguina. Hem fet un quadre per al TV3. En la marató de la TV3. Me dic Bianca i tinc 4 anys. Va néixer malalta del cos. El cos no li repartia bé la sang. Estava cansada i no podia córrer. I se me posin els llavis de color blau. I què et va passar després? Me van buitar a Sant Joan de Déu. I al metge me van anar a crear el cor. Jo la Bianca puc córrer i saltar. Els nens i nenes, com jo, participeu a la marató. Thank you.
ayuda. Fins l'any vinent.